Si tens sovint otitis a casa, és molt important que aprenguis a netejar la part de darrere del nas, i és que és on desemboca el conducte auditiu. Pot ser que només traient el moc no ho solucionis perquè hi pot haver una raó de base, com per exemple respiració oral, un frenet curt o alguna altra cosa que facilita les otitis. Però sí que mentre no trobes aquest origen del problema, pots intentar ajudar a que la cosa no es compliqui tant. A l'Inspira't sovint fem servir la combinació d'aquests 3 utensilis per gestionar les otitis dels infants més petits. També podem afegir balneoteràpia i per infants més grans o adults també fem servir aquest tipus de dispositius que estan pensats pels sinus però que també ens ajuden a nivell de les orelles. En qualsevol cas, si vols aprendre concretament en el teu cas, en el cas del teu infant, com fer-ho de la millor manera possible, no dubtis en posar-te en mans d'un fisioterapeuta expert en malalties respiratòries. Salut i Inspira't!